Comencem una nova entrevista del cicle d'entrevistes que estem fent els candidats a l'alcaldia. Avui és el torn d'Aldo Ciprián, que és l'alcaldable de Ciutadans. Gràcies per atendre'ns. Bon dia, Jordi. Com t'he dit just abans de començar, comencem primer parlant de la candidatura, de com arribo a aquestes eleccions i després ja concretem propostes. I el primer que volia preguntar-te és per el sistema d'elecció, perquè tinc entès que a nivell d'afiliació l'agrupació de Sant Cugat no és suficientment gran com per a fer unes primàries formals i per tant no ha anat ben bé com unes primàries. Exacte. No? Fa 4 anys hi havia unes normatives, l'Estatut deien que es feien primàries en qualsevol cas. En aquest cas s'ha modificat després del 2017, es va modificar en aquest mandat sempre, es va modificar a l'Assemblea General de 2017 a Madrid i es va comunicar que a partir dels 400 afiliats nosaltres podíem fer doncs, unes primàries. En aquest cas doncs, som 389, som una mica menys. Llavors no complim els requisits per fer unes primàries. S'ha fet un acord directament, s'ha proposat a la nostra directiva unes candidatures, a partir d'aquí ha sigut consensuada per la directiva general i això ha portat endavant. No hi ha hagut candidatures alternatives tampoc, que hagués provocat també una mica de debat o de fricció perquè no hi ha hagut. Això és una bona senyal, jo crec, a nivell local, que hi ha molta bona comunicació, hi ha molt bon feeling amb la resta d'afiliats i jo crec que això és una cosa molt bona. Aquest mandat, també ho vaig comentar al presidencial de Sergio Blázquez, heu tingut, per exemple, el cas de Susana Casta, que va ser vocal i després va marxar, criticant també una mica la direcció que havia pres el partit i que ella no compartia. Hem vist en aquesta campanya electoral que Andy Fernández, que era les vostres joventuts, estava penjant cartells del PP. Sí. Què ha passat amb Ciutadans en aquest doncs temps? Jo crec que, mira, això està molt bé. Jo crec que hi ha gent que a vegades no li agrada el partit polític o no li agrada algunes coses que estan a dins. Jo crec que tothom som lliures de participar. És com quan diuen, no, és que els votants de Convergència, els votants, no hi ha votants de Convergència, hi ha votants que en un moment donat voten a Ciutadans, voten al Partit Socialista o voten a Esquerra Republicana. Això jo crec que és bo, cadascú és lliure de decidir en quin partit vol militar i quin partit no vol militar. Jo crec que és sa que hi hagi aquesta fluctuació de gent. Mònia Fernández Jordán és regidora, també és diputada. Segons els estatuts, en un principi no podria compaginar les dues. De fet, no és així, perquè hi ha una, si tu mires, crec que és l'article número 45, diu que no es poden compaginar sense la convalidació de la directiva o de l'executiva en aquest moment. Ella ho té, d'acord? Jo li vaig demanar personalment que ella es quedés, perquè jo crec que després de 3 anys treballant, és un puntal de l'agrupació de Sant Cugat, és un puntal del grup municipal, jo li vaig demanar, escolta, a mi m'agradaria que tu estiguessis aquí perquè nosaltres volem lluitar, quan tu jugues la Champions has de jugar amb els millors jugadors, no pots anar amb jugadors nous, que estaria molt bé i tal, i segurament de la cantera, que són molt bons, però has de treballar amb la gent que ha estat amb tu 3 anys i que jo crec que Mònia és un referent de l'agrupació de Sant Cugat. Per això jo li vaig demanar. Vam rebre el permís de la junta directiva del partit i per això ara està aquí. I igualment torna a estar a les llistes, de fet, de número 2, per tant entenc que continuarà sent diputada i regidora. Sí, bueno, això és una cosa que ha de decidir ella. De moment nosaltres anirem. Esclar, si jo surto com a alcalde, doncs a mi m'agrada tenir-la aquí a l'Ajuntament de Sant Cugat. No és el mateix fer un treball de posició que estar al govern. Al govern tu necessites el 100% del teu temps per treballar per la ciutat. El mateix, tu saps, els regidors de l'oposició no és molt més lleuger la càrrega de treball. Volia preguntar-te concretament per un element viral que vos va afectar a vosaltres, que va ser la suposada que no va existir agressió de Sergio Blázquez en el marc d'una manifestació. És evident que no era ell, i això hi ha mitjans que ho hem explicat, però em sembla curiós que vosaltres no diguéreu res al respecte. No? És que a vegades quan tu... les xarxes són una mica estranyes. A mi, jo soc més de Facebook, que és una mica més raonable, però el Twitter és molt més ràpid. Saps el que passa? Que tu a vegades dius una cosa i se malinterpreta. La setmana passada li van hackejar el compte a la meva companya Karina Mejías i va haver un rebombori brutal. És a dir, si tu a vegades dones importància a una informació que és falsa, li estàs donant una mica més com he dit, estàs alimentant el monstre, d'acord? No era veritat, no era demostrable, no hi havia cap imatge, llavors no pots justificar una cosa. Ho vam parlar, escolta, en responem, no en responem, però és que a vegades quan tu respons a una cosa, a una provocació, estàs donant molt més importància a una cosa que no hi és. I per això vam decidir, escolta, no és veritat, no hi ha cap imatge que faci, i a més que no,
no hi ha cap denúncia. Llavors, no donem importància i de fet es va morir aquesta informació perquè no vam continuar amb aquest joc brut que no... I no vos afecta negativament en res? No, jo crec que no, perquè a veure, les xarxes també l'utilitzen un perfil molt clar de persones, d'acord? Sobretot el Twitter, que és el cas on es va propagar aquesta informació. Llavors, si no l'alimentes, al final es perd i es desgasta. No crec, perquè era mentida, és a dir, hi ha moltes mentides que surten a la xarxa que a vegades dius, ostres... I una última cosa abans de parlar de programa. Hem tingut fa pocs eleccions generals, a Sant Cugat heu quedat com a cinquena força, sent justos molt a prop de la quarta i molt lluny de la sisena. Creieu que és extrapolable el que ha passat en aquestes eleccions a les municipals? Crec que ja vam parlar una altra vegada d'això, és a dir, les eleccions municipals són eleccions municipals, les eleccions... perquè a més arrossega un altre tipus de persona. Cal recordar que a Sant Cugat tenim gairebé un 11% de gent de... no comunitaris, però gent de fora d'Espanya, és a dir, gent que participen en aquestes eleccions, d'acord? Vull recordar que en el 2016 hi va haver-hi també unes eleccions generals, que va guanyar també Esquerra Republicana, potser no amb aquesta àmplia diferència d'aquestes últimes eleccions, i després, el 2017, hi va haver les autonòmiques, i les autonòmiques guanyen Ciutadans. És a dir, és extrapolable? No. Autonòmiques, generals i municipals. Jo crec que també has de veure una mica les persones que representen aquests partits, no? Jo crec que aquí també, si tu coneixes una persona, la votes i se't va bé també, no? Jo crec que hi haurà variacions respecte dels resultats de les eleccions generals, que jo espero que beneficien nosaltres també. Quin objectiu vos marqueu? Doncs l'alcaldia, és com tu comences a jugar, és com quan tu comences a jugar a la Lliga, no? Tu pots ser, tu ets el Getafe, o ets l'Espanyol, o ets qualsevol, no? O no el Girona. Però tu quan comences a jugar, tu el que vols és guanyar la Lliga, i presentes en els millors jugadors. Després, això depèn una mica de coses, no? Del treball que has fet de pretemporada. Nosaltres portem treballant 4 anys, d'acord? I vam treure 12.000 vots a les eleccions autonòmiques. Llavors dius, ja, hi ha 12.000 persones de Sant Cugat que et poden votar. Amb 12.000 vots podem quedar primers, podríem quedar primers, sí, no, és així. Jo crec que el treball s'ha fet. Millor o pitjor, ens hem equivocat, no ens hem equivocat, hem encertat moltes coses, però nosaltres sortim a guanyar. Home, seguim en el símil futbolístic. Sí. Abans de començar la temporada ja saps si tens un equip que té més possibilitat o menys. Sí, però saps el que passa? Que en aquest cas no depèn de l'equip que tu tinguis. Jo et puc dir que jo conec els equips dels meus rivals, que no enemics, i jo crec que estem molt per sobre. Molt per sobre com formació, com experiència a la societat civil, és a dir, com voluntat d'aportar solucions a la ciutat, jo crec que estem molt per sobre de qualsevol dels equips que s'han presentat. Personalment ho dic i personalment ho crec. Ara, això al final no depèn. L'altre dia vam tenir el Javi Arnat, aquí a Sant Cugat, tu estaves a la presentació, i va una cosa molt interessant, que és que al final la gent no vota per intel·ligència, vota per cor, per voluntat, per... Al final es redueix això molta gent, d'acord? No es preocupa, molta gent no està al dia del que està passant a la teva ciutat. Tu vens als plenaris, quanta gent hi ha, quanta gent està penjat del cugat.cat per veure els plenaris, ningú. És a dir, al final la gent vota per un símbol, per un color, per aquestes coses, no? I això és una mica trist, però bueno, és el tipus de democràcia que tenim i l'hem d'acceptar com és. Temeu a Vox a nivell municipal? Jo crec que Vox és una proposta que no té res a veure amb Ciutadans, és a dir, Vox té la seva candidatura, té la seva gent, crec recordar que també hi havia candidatures molt semblants fa 4 anys, també es va presentar fa 4 anys i també estava Família i Vida, hi havia... és un bloc conservador, pràcticament, no té res a veure, nosaltres som liberals, és a dir, potser gent que hagi votat a Ciutadans, potser sí, no ho sé, no sabria dir-te, també tenim gent d'Esquerra Republicana que ens ha vingut, o gent que ens ha vingut inclús de la CUP, o gent que no s'ha vingut, no ho sé. Doncs ha vingut gent de la CUP. Que ve votat de la CUP, que hagi votat a la CUP pot ser sí. És a dir, jo conec gent que ha votat abans a Convergència i ens ha votat a nosaltres, que saps, és a dir, molta gent, hi ha afiliats que tenim ara aquí a Sant Cugat. Llavors, no saps, perquè és que estem sempre les mateixes, no, és que el vot de la CUP no. El vot és un vot que el ciutadà, en un moment donat, presta a una candidatura que li sembla bé, d'acord? I d'aquella 4 anys
li donarà una altra, saps? Mm-hmm. El vot no és esclau, el ciutadà no és esclau de cap partit. Parlem de propostes. L'altre dia, en l'acte que deies de Javier Nart, vau parlar, un dels temes era la corrupció, i en aquell moment va reivindicar com Ciutadans un dels partits que més ha fet per la corrupció a nivell local. Per què consideres això? Perquè portem només 4 anys, i en aquests 4 anys hem aixecat moltes catifes. És a dir, tu estàs el primer dia que vaig arribar, el primer mes, pràcticament, a l'agost del 2015, ja entrava per la porta de la Guàrdia Civil a fer un escorcoll a l'Ajuntament de Sant Cugat. Però aquesta informació no és nova. És a dir, aquests projectes que hi ha hagut, Rabassaires, tal, provenen de mandats d'Emeric, el cas Boehringer, el Calif, Emeric, Recoder, amb la senyora Conesa de tenir alcalde d'Urbanisme. És a dir, no són coses noves. Nosaltres hem fet oposició i hem fiscalitzat l'activitat del govern en moltes activitats, no només això, sinó també petites corrupteles, petites coses, petites defectes ètics molt greus, que jo trobo que són molt greus, que hem estat denunciant. Que han fet durant 20, 32 anys, 30 anys la resta de partits que han estat ahí fiscalitzant, que haurien d'haver fiscalitzat. Jo no havia escoltat mai cap informació. No sé, jo porto la política 12 anys des que vaig començar. Home, però si fixes realment el mandat, per exemple, quan el País va publicar tots aquells indicis, els tres partits d'esquerres, diguem, CUP, Esquerra, Iniciativa, van demanar una auditoria. Van ser ells els que inicialment la van demanar. Vosaltres en aquell moment vau optar per demanar la dimissió de l'alcaldessa sense iniciar una moció de censura. Bueno, però és que aquestes comissions, tenim la comissió també oberta de zones verdes, tenim la comissió, la millor forma de no fer res és fer una comissió, perquè al final no funciona. L'única cosa que funcionava va ser la comissió del Casteco, que ha acabat a l'Audiència Nacional. Això sí, però ens vam posar d'acord tots els partits de l'oposició, és a dir, van començar. Però és que portem ja 30 anys. El cas es ha costat 8 milions d'euros per l'exposició de la ronda. I el mateix va passar amb el cas Boehringer. El cas Boehringer es va tapar, ningú va dir res. Nosaltres vam assistir al jutjat quan es va, i es va retirar després l'Ajuntament com a acusació. Crec que també és ridícul, quan no sé si te'n recordes, quan l'alcaldessa Conesa va dir que quan va sortir el tema Teico que denunciaria Convergència després de militar durant 30 anys. Aquestes coses... Ja, però fixa't una cosa, aquests 4 anys de mandat, sí, la CUP, potser Iniciativa, tots, el Partit Popular també ha fet, d'una certa manera hem aixecat les catifes, hem començat a dir, escolta, basta, prou amb la corrupció. Jo crec que en aquest cas Ciutadans hem tingut un paper molt important a dins d'aquesta... Què pot fer l'Ajuntament perquè res d'això torni a passar? Doncs és complicat. És complicat perquè, primer de tot, és la frase que jo dic sempre, has de canviar de govern. Tu el que no pots és canviar contínuament de nom. No pots canviar, dir-te Ciu, Convergència, Sant Cugat sí que es pot, Sant Cugat no vol, els amics de la Conesa, els amics de la Carmela, no. Això no pots fer, i posant sempre la mateixa gent. Els partits estan composats per persones, i aquestes persones han demostrat que no poden ser cap referent de transparència a la ciutat. És a dir, noves persones, nou govern, nova manera d'afrontar aquestes coses. Jo crec que el proper govern, sortint de les eleccions, trobarà moltes sorpreses a dins de l'Ajuntament de Sant Cugat, coses que no coneixem encara. També vas parlar en aquell acte de projectes faraònics, vas anomenar, i hi ha concretament dos, que sí que volia preguntar-te explícitament, un és Avinguda Cerdanyola i l'altre Jardins del Vallès, perquè aquests dos projectes estan fonamentats sobre un procés participatiu. Un són pressupostos participatius, l'altre és el pla de barri. Sí. Te'n recordes que, el primer de tot, l'Avinguda de Cerdanyola s'ha fet en un procés participatiu on van votar 198 persones. Llavors, aquesta és la validació que ens volia dar Convergència i Unió, o PDeCAT, no me'n recordo com es deia llavors, d'acord? Hi ha 15.000 persones que hi viuen. Hi ha desenes de negocis, de comerços que estan oberts, que depenen molt del tràfic que hi hagi, de la gent que hi vingui, de la zona blava, de la gestió de la zona verda. És a dir, no es pot obligar. De fet, el projecte de l'Avinguda de Cerdanyola s'ha fet un contenciós administratiu per part dels comerciants de l'Avinguda de Cerdanyola contra l'Ajuntament. No podem fer coses que costen un munt de diners per després rebre les denúncies dels comerciants o dels veïns que no s'ha fet, i després pagar una indemnització i modificar les coses. És a dir, això, fer les coses malament, comporta gastar molts diners. És que està passant. I l'altre, el que deia Jardins del Vallès, també. Va haver un procés participatiu que van dir, perfecte, van votar 1.000 persones. 1.000 persones van votar aquest projecte, però 1.000 persones de tota la ciutat.
se'n pot tenir 90.000 persones. 60.000 majors d'edat, o... ara no me'n recordo, majors de 16 anys que també podien votar. 60.000, d'acord? Han votat 1.000 persones de tota la ciutat per fer un parc allà. Però és que van anar a prendre les mesures de sonoritat i estaven fora del límit, però es passaven. Es van recollir 600 signatures, 600, dels veïns de la zona que estaven afectats en contra d'aquest projecte. Que ha fet l'Ajuntament, ha anat amb les excavadores i bum! Ja, segons l'Ajuntament, la sonoritat en un principi sí que tenia algunes limitacions, s'ha ajustat el projecte i hauria d'estar bé. Jo tinc les dades que no són així. Jo tinc les dades dels veïns que m'han donat i crec que tots els representants de l'oposició, els vocals i els portaveus tenim aquestes dades i és un estudi tècnic, no és un estudi ambiental i que ha dit l'alcaldessa o la Cristina Parera, ha dit no. Són estudis que donen valors molt alts per sobre Si la participació demostra ser fallida en aquests dos casos, què hem de fer a la participació Sant Cugat perquè no ens passen coses així? A veure, és que la participació és complicada, és a dir, tu no pots proposar projectes que no són viables. És a dir, la primera cosa que s'ha de fer és a dir, primer de tot, per cert, el Jardins del Vallès també ha presentat un contenciós administratiu contra l'Ajuntament de Sant Cugat. Ens costarà un altre cop fer el projecte, després arribarà la modificació o la sentència del tribunal, haurem de modificar, haurem de pagar, haurem de fer modificacions. Un altre projecte que costarà un munt de diners. I recursos per mig i cap. Sí, recursos i tirarem, no sé què, i després... Per això, és a dir, les coses s'han de fer... L'altre dia deia, s'ha de fer amb cap i amb talent. És a dir, tu has d'anar i a veure exactament quines són les possibilitats que tu tens a dins de la teva ciutat. Tu no pots proposar fer un càrting al mig de la Rambla Celler perquè no pots, hi ha molt de tràfic. És a dir, s'han de fer projectes per ajudar els veïns. Els veïns estaven a favor de fer una modificació als Jardins del Vallès perquè, de certa manera, doncs, volia que tornés al centre del barri que no és ara la plaça del Coll, perquè és molt més petit, és molt més... no s'ha obtingut aquest resultat. Jo puc opinar sobre el que m'agradaria a la Floresta, d'acord? Vull dir, més que jo voldria aparcar el cotxe a la Floresta per agafar el tren per anar cap a Barcelona. Però has de veure si és possible. Tu pots dir, vinga, fem un pàrquing, fem un aparcament. No, hi ha lloc, no hi ha lloc, tenim espai, aquí molestem, aquí no molestem. Les coses s'han de fer molt bé la primera vegada, perquè és la manera d'estalviar més. A la Rambla del Celler no volem fer un càrting, però sí volem fer una biblioteca central urbana, que no voleu? Jo crec que estem una mica amb això que feia algú, no? Que era d'inaugurar embalses, no? Quan arriben les eleccions. Això no s'ha de fer. No pots jugar amb 10 milions d'euros de persones. Primer de tot, tenim una biblioteca, que ja ho saps, que és la biblioteca central. Perquè ja deixarà de ser biblioteca. Sí. Exactament, passarà a ser qualsevol altra cosa. Però bueno, s'havia fet un estudi que es podia fer una segona planta o es podia incrementar. Els horaris de les biblioteques de Bullpalleres i de Mirasol no estan al 100%, no estan aprofitades. Jo crec que primer de tot hauríem d'aprofitar aquesta. La gent vol tenir la biblioteca a porta de la casa. Doncs mira, Sant Cugat és molt gran. La Floresta també té un projecte d'una zona d'estudi. És a dir, obrim la ciutat a tothom. És a dir, no ens tanquem a la zona central. I després estem parlant de 10 milions d'euros. 10 milions d'euros, què significa? Si has vist el projecte, cert que és allò d'allà, està agafant una zona que és un pulmó de la ciutat a dins de la Sant Cugat. És a dir, si tu vas els diumenges, el dissabte, està ple de gent, està gent que està jugant a vòlei, està gent que està jugant a bàsquet, estan els nens, és a dir, és el pulmó del centre de la ciutat. No volem que es modifiqui. 10 milions, no volem que ho modifiqui. I després també la dinàmica que nosaltres voldríem per a la ciutat. És a dir, estem parlant de Smart Cities, estem parlant de Robocops, no?, que patrullen la ciutat, però no parlem de les biblioteques virtuals. És a dir, cada cop la gent té més tendència a utilitzar sistemes multimèdia. Per exemple, si volem una biblioteca, doncs comprem fitxers, comprem informació, comprem llibres, comprem música, comprem aquestes coses i posem-les a disposició tecnològica perquè tu puguis llegir o escoltar la música amb el teu iPad, amb el teu telèfon, i aquesta és la dinàmica que nosaltres hauríem. Perquè nosaltres creiem en les biblioteques virtuals, és molt més econòmic, donem servei a la ciutadà. El meu pare, que té 80 anys, està treballant tot el dia, està mirant tota la informació a través de la tablet, és a dir, podríem donar-li un servei de pagament, és a dir, aquests serveis costen molt poc i responen a les necessitats de la gent, de la gent jove. És a dir, jo no sé ara qui va tots els dies a les biblioteques. Jo hi anava quan estudiava, doncs també hi va molta gent, però per això són les sales d'estudis, no una biblioteca de milions d'euros. És a dir, apliquem solucions
a les necessitats de les persones. Parlem de l'eix nacional, perquè ha sigut un dels temes que vosaltres heu criticat d'una banda per el temps que s'ha consumit en el ple, però també per l'ús polític que considereu que ha fet el govern de l'Ajuntament. Sí, bueno, l'altre dia ho parlàvem. Jo crec que hem perdut moltes hores en debats estèrils que no són competència de l'Ajuntament de Sant Cugat. Nosaltres tenim un temps, quan tu vas al plenari, doncs és com un teatre, no? Perquè a cap i a fi ja s'han parlat totes les coses, però és que costa molts diners i jo crec que s'han d'aprofitar, que a mi m'agradaria debatre sobre l'hipòdrom, debatre sobre la biblioteca, és a dir, escolta, per què no fem això? Aquests debats es moren. Per què s'ha escollit aquesta manera de fer una... La bienalització de l'Avinguda de Cerdanyola. És a dir, aquestes coses sí que donen un servei als ciutadans, però parlar dels presos polítics presos, de l'escalfament del món, sembla molt bé, és molt maco, però està costant molts diners. Fem una altra cosa, anem al bar, prenem un cafè i parlem del que vulguis. Vosaltres, conjuntament el Partit Popular, la majoria de cops heu portat alguna moció de defensa de la legalitat, de la Constitució... Sí, però és que això fa referència al que estem vivint a Sant Cugat. És a dir, el que tu no pots és incomplir la llei i les teves ordenances. Si tu agafes les ordenances de Sant Cugat de publicitat, posa clarament unes coses que estem complint el propi Ajuntament. Ordenances de publicitat, 32 pàgines, més llegides totes, d'acord? Estem incomplint. Llavors, si tu no compleixes ja no la llei, la Constitució, l'Estatut de Catalunya, les ordenances de publicitat del teu ajuntament, com pots exigir que els altres compleixin, que paguin l'IBI, que paguin l'impost de tracció mecànica? Aquestes coses no les pots fer. És a dir, una mica de serietat. És a dir, si l'Ajuntament no fos l'Ajuntament, probablement rebria unes multes escandaloses del propi Ajuntament perquè està incomplint ordenances municipals. Llavors, jo crec que això s'ha de dir, això s'ha de dir. La gent no està per... No sé qui s'haurà estudiat mai o haurà llegit les ordenances fiscals, les ordenances municipals, les ordenances de publicitat de l'Ajuntament de Sant Cugat. Jo sí que l'he fet, però no és obligació dels ciutadans. Els ciutadans han de conèixer el que està passant. Jo crec que és una manera de denunciar. Ara, sempre que facis referència a la ciutat, no podem parlar de coses que no tenen referència i que no afecten de cap de les maneres ni tangencialment a l'Ajuntament ni a la gent que està parant. Però sí que és una cosa que genera debat social i que de vegades hi ha partits que intenten que el posicionament dels ajuntaments pugui condicionar la política més amunt. Ho hem vist en mocions, ja no del procés, en altres temes, els posicionaments dels ajuntaments poden ser clau. Bueno, doncs jo crec que hi ha programes de televisió que poden anar-hi, hi ha entrevistes que es poden fer, hi ha publicacions que es poden publicar, articles, i aquestes coses sí que estan bé, però al plenari jo crec que hauríem de ser més seriosos en aquest cas i treballar amb coses que realment la gent, els ciutadans estan pagant. Si tu fas números del que està costant cada minut de plenari, no són números, són escandalosos. Llavors, en certa manera, aquests minuts, aquestes hores, han de repercutir, han de retornar un retorn d'inversió en ROI, no? Als ciutadans que estan pagant, saps? Que bueno, necessiten solucions de Parlem de seguretat, que és un altre dels temes que més heu reivindicat. La vostra proposta principal, des de ja fa anys, és augmentar el número de policia local i també Mossos d'Esquadra. Més enllà d'això, què més pot fer l'Ajuntament? Mira, l'altre dia parlàvem també de solucions tecnològiques, no? L'altre dia vaig veure que publicava l'Ajuntament, que havia comprat un robot, això, no? I, a veure, les solucions tecnològiques són solucions serioses, és a dir, tu no pots condicionar el sistema de seguretat, tu has d'ajudar i veure exactament com fluctua. Nosaltres tenim una proposta que estarà al nostre programa. No sé si saps, sí que segurament ho saps perquè ja ho hem parlat alguna vegada. A Sant Cugat hi ha els grups de WhatsApp de seguretat. Això significa una mica de la psicosi una mica que hi ha a tota la ciutat, a la Floresta, a Valdoreix, a tot arreu, no? L'altre dia parlava amb un dels administradors i em deia que tenien un contacte de gairebé 3.000 persones enganxades. Això significa una mica per controlar la zona, per avisar si hi havia una persona desconeguda i tot, 3.000 persones. Això significa que la gent fa servir el telèfon mòbil. Doncs hi ha un projecte que a mi m'ha agradat molt i que probablement hem proposat i que m'agradaria que es portés davant d'aquí a Sant Cugat, és el de... hi ha una aplicació que està fent servir a Matà de Pere perquè els veïns puguin denunciar. És un sistema directament que tu pots accedir a una aplicació d'un smartphone, tu pots denunciar, fer fotos directament i això està connectat directament a la policia. Una altra cosa senzilla també, és que parlem de coses senzilles que no costen diners,
fer una línia de, amb la policia local. És a dir, què és el que passa i que es queixa molta gent. Tu truques al 112, al 112 te fan esperar i després, quin és el seu problema? Els Mossos els porten a l'altre costat. Llavors, la resposta és molt lenta quan tu estàs parlant d'una dimensió de 48 km quadrats que és Sant Cugat. S'hauria de fer d'una manera molt més ràpida perquè tu, abans hi havia un telèfon directe amb la policia local automàticament parla amb les patrulles que estan per la ciutat i arriben en una resposta de més de 5 minuts o 8 minuts. Llavors ja hi sí que hi ha la possibilitat de fer alguna cosa. Si tu trigues 15 minuts en arribar quan t'han denunciat un robatori, no pots fer res. Llavors, aquesta és la manera d'utilitzar la tecnologia. Nosaltres hem gastat 250.000 euros en un dron. No sé quant ha costat aquest Robocop que és que ens han comprat, que no serveix per res. S'han gastat 800... Bueno, però això és una història, el tema dels cotxes elèctrics i tal. També s'ha renovat la plantilla. La plantilla de cotxes, no de persones. Això està molt bé, la tecnologia està molt bé, les càmeres estan molt bé, és fantàstic, però darrere d'aquestes persones, d'aquesta tecnologia, sempre és necessari una persona, policia o un administratiu que faci aquesta tasca. Saps que hi ha partits que us diuen que sou alarmistes? Bueno, això ho portem des del 2015, quan nosaltres ho vam proposar, ja ho saps, no ho deien, la política de la por. D'acord? I ara, el 2018, quan comencen les eleccions, no és política de la por que estan fent ells, no estan parlant també del mateix que fem nosaltres. Nosaltres ho vam denunciar el 2015, quan va pujar gairebé un 50% els robatoris a la ciutat. I sí, sí, me'n recordo, la Esquerra Republicana, vosaltres feu la política de la por, nosaltres no estem d'acord i tal. I ara què? Has escoltat el que diu? Has escoltat el que diu la CUP? El Puyo, bueno, la CUP encara no, no, jo sí, entrevista Nació Digital, d'acord? He vist també el que diu tothom. Ara tenim raó, ja, però portem 4 anys que no s'ha fet res, absolutament, des de l'equip de govern. Si nosaltres haguéssim tingut el Partit Socialista també, no, és que nosaltres tenim un altre concepte escolta, aquí hi ha seguretat o no hi ha seguretat. On no hi ha seguretat, no hi ha llibertat, és així de clar. Llavors, nosaltres no podem garantir cap llibertat si nosaltres no som capaços, a nivell local també, de proporcionar una resposta. Eliminar el 100% del robatori és impossible, però com a mínim que això no sigui un supermercat. I què et semblen les propostes d'altres partits que parlen de densificar barris, posar comerços, crear teixit social com a mesures de més compactació d'un barri i potser fer més difícil als lladres perquè hi ha més relació social, més presència al carrer de gent, no tant de gent. Vale, perfecte, però abans comencem amb la policia. És a dir, la base és la policia, després d'aquí tu pots inventar. És a dir, quan tu fas una casa has de començar per les fundàries, no? I aquí vas construint. A partir d'aquí, a partir de tenir un sistema de seguretat propi d'una ciutat, a partir d'aquí pots fer el que vulguis, pots millorar, densificar, pots inventar mil i una coses. Però la base l'has de tenir, i si no tens la base, altres coses no es poden fer. Jo estic d'acord, i si podria debatre i es podria mirar casos específics d'altres ciutats on s'ha fet, i si funciona a altres ciutats, per què no pot funcionar a Sant Cugat? Fem un repàs a altres temes de mandat. Comencem per l'habitatge, que ha sigut un altre dels grans temes debatuts al ple. El problema és que tenim una ciutat que està pràcticament acabada, només li queda un creixement ampli. Què pot fer Sant Cugat per intervenir? A veure, per intervenir, el primer tot el que s'hauria de fer és millorar una mica els costos, els impostos que nosaltres estem donant als ciutadans. S'ha de baixar els impostos. Ara començarem a la zona 1, d'acord? Una altra cosa que és important. Zona 1 significa una mitjana de 218 euros per factura, per rebut d'IBI, que no significa que sigui l'IBI, però serà un impost que es donarà impost de transport, impost verd, impost el que sigui, però estem carregant. Això què significa? Això significa una cosa molt senzilla, pujaran els lloguers. Et pujaran els lloguers, potser a la persona que està pagant aquí al Costa Golf 3.000 euros, li poses 500 euros més i no significa res, però una persona que està visquent al Sant Francesc o està visquent a la Floresta, tal, si tu li poses 50 euros, això pot significar que hagis d'abandonar la ciutat. Jo crec que hem de començar per aquí, és a dir, hem d'abaratir els impostos cap a tothom, és a dir, tampoc és just carregar sobre la gent. Això és el primer, i després directament doncs facilitar el lloguer de pisos. Ara, no és que farem 6.400 o 4.600 pisos, escolta, portem 30 anys, quants pisos de lloguer s'han fet? És que lloguer és l'única alternativa, directament, si tu vols directament abaratir els preus, augmentar l'oferta
de pisos i després també verificar que aquests pisos van realment a gent de Sant Cugat o a gent amb necessitats. No pots fer segons que coses, tu vols publicar un article, jo no estic d'acord amb això, jo crec que va haver-hi problemes molt seriosos, jo tinc tota la documentació. Estàs parlant-me del gerent de Promosa. Sí, el gerent de Promosa, d'acord. Primer de tot, hi hagi o no hi hagi, no em sembla ètic, gaire ètic, que el fill de l'alcaldessa, el fill del gerent de Promosa o el meu fill es benefici d'un... Per tant, això s'ha de prohibir de partida. Això és molt difícil. No, prohibir no, perquè és que això com ho poses dins d'un contracte? Això és impossible que ho posis. Però com a mínim no és ètic. És a dir, hi ha diferència entre el que és il·legal i el que no és ètic, d'acord? Quan tu estàs donant diners a una empresa, a un equip... equipacions esportives on van els teus fills a jugar i que és privada, doncs això no és il·legal, però no és ètic, d'acord? I sabem un cas molt clamorós aquí a Sant Cugat que tenim diversos. Llavors, això jo crec que és una cosa important en definir l'ètica política. Si no tenim ètica des de la política, no podem donar lliçons a ningú. Vale. Ja que m'has fet esment directe, si tens la documentació i creus que pots desmentir alguna cosa que he publicat, passa-me-la immediatament. Parlem de mesures concretes que s'han aplicat a aquest mandat per veure si esteu d'acord o no, si es podrien canviar d'alguna manera. Comencem per la reserva del 30% d'habitatge en zona consolidada. A mi m'agradaria veure exactament on ha funcionat això. Jo ara estic seguint molt de prop a la municipalització que s'ha fet de l'aigua a Terrassa, per veure exactament si d'aquí, quan es toqui, d'aquí a un any o d'aquí a sis mesos, quan es toqui, veure exactament quines són els beneficis i quins no, d'acord? O si s'ha de renegociar amb Surea o altres coses. Llavors, aquesta, inicialment, jo no la veig perquè és complicat que tu... Tu imagina't, jo som veïns, jo estic pagant... un milió d'euros o mig milió d'euros, tu estàs pagant 200.000 euros i som ells, porta en porta. Els mateixos pisos, les mateixes coses, d'acord? Però és que després també els serveis que hi ha associats a aquestes vivendes són iguals. És a dir, tu també pagaràs proporcionalment els serveis, és a dir, quan has de pagar la piscina o hem de pagar l'ascensor o hem de pagar els serveis de comunitat, tu pagaràs també un 30% més o pagaré jo el... De veritat és que s'ha parlat molt. Per a mi m'agrada escoltar una mica els tècnics i on s'ha fet aquests projectes i com s'ha fet. Per exemple, si dius, hòstia, doncs mira, aquí farem 30%, perfecte, doncs agafarem aquesta zona, que és una altra zona de la ciutat, que també és la mateixa constructora, i la farem aquí. Però és que ja, clar, zones no hi ha, estem parlant que no hi ha zona per construir, llavors què fem? Fem la mateixa... Això fa referència a l'únic edifici. Ja, clar, però és a dir, tu estàs pagant una hipoteca de 500.000, o jo, i tu una hipoteca de 300.000, són menys, però després has de pagar un manteniment de la ciutat, un manteniment, perdó, de l'edifici, que potser no està al teu abast, perquè s'ha forçat una cosa, és una idea, de totes maneres m'agradaria veure... on s'ha fet aquestes propostes, on han anat i quins són els resultats. Jo, sincerament, no les veig viable, però si hi ha una experiència... A mi m'agrada sempre veure una mica què està passant a la resta del món, no? I veure exactament on s'ha fet aquestes propostes i si realment funciona i si és aplicable a Sant Cugat, doncs per endavant, clar que sí. El pla d'acció de Promosa? És fum. No es pot presentar a 4 mesos, ja ho han dit, a 4 mesos de les eleccions no es poden presentar un pla de Promosa del 2030. El 2030... Fa ja un any més o menys, no? Sí, però bueno, fa un any, d'acord? Però és que això es presenta quan fas eleccions, d'acord? I mira, jo, la proposta de Ciutadans per aquí els propers 4 anys és això. Els projectes s'han de fer així, no pots dir, ostres... Doncs aquí al 2030, no sabem ni qui serà, ni qui governarà la ciutat, qui estarà, és a dir, Promosa és una empresa, és un forat negre, no sabem què passa a dins, sabem algunes coses i les poques coses que sabem no ens agrada. Al meu grup, jo tancaria l'empresa municipal Promosa, la tancaria de veritat. Primer de tot miraria... I ho assumeix l'Ajuntament, la seva tasca. Primer miraria què hi ha dins, d'acord? I trobaria els responsables d'aquesta gestió. Si hi ha cap problema. Només m'agradaria conèixer la informació de veritat, d'acord? I si hi ha aquestes sospites es refermen, doncs tancar aquesta societat i buscar els responsables. Que no hi ha perfectament, doncs ja veurem exactament com la gestionem. Però això és una tasca de govern, és una tasca de l'oposició. Índex de referència del preu del lloguer? Perdona, no...
índex de referència al preu del lloguer, que va ser l'índex que va presentar la Generalitat, de moment de caràcter informatiu, sí, per a posar una mitjana del preu del lloguer per zones, de moment com a caràcter informatiu. I a partir d'això es va generar un debat sobre quin ús es podia fer en el moment que això es legislara d'alguna manera, perquè de moment és purament informatiu, i si podria servir, perdó, per a bonificar, o per a sancionar, o per a les dues coses. Crec que la mitjana de lloguer aquí a Sant Cugat estem al voltant dels 1.150 euros, crec que és, crec recordar. Nosaltres som liberals, jo no crec que s'hagi de condicionar quin preu has de llogar tu a la teva casa. Tu tens una casa i tu has de demanar o tenir també la... Nosaltres com a administració sí que hauríem de facilitar que tu lloguessis amb garanties. No dir-te a quin preu ho has de llogar. A veure, si la gent ho paga, la gent és gran per veure exactament què s'ha de fer. Nosaltres no som l'administració no pot ser el pare de tothom i que cadascú ha de saber si pot o no pot pagar un lloguer. Jo crec que, des del punt de vista del meu partit, que som ja dits liberals, que condicionar els mercats no és positiu. Mm-hmm. Observatori Social de l'Habitatge i Taula Local de l'Habitatge com a òrgans de participació han funcionat? No funciona mai. No ha funcionat mai. De fet, ara estem parlant amb coses. Jo crec que qualsevol partit que hi hagi anat, o d'esquerra, de la dreta, del centre, del que sigui, ja sap que això simplement són aquestes taules, aquestes comissions que es provoquen per fer coses, aquests pressupostos participatius, no funcionen bé. S'han de millorar. Els pressupostos participatius s'han de millorar, però és que aquestes taules no fan res. La taula de mobilitat. On hem parlat de la taula de mobilitat sobre el tema de l'hipòdrom? Sempre és el mateix, perdona que sigui una mica reiteratiu, però és que es porten allà, es fan un vídeo, no, és que això funcionarà així i tal, no sé què, i escolta, però això s'ha de votar o no s'ha de votar, però clar, és una cosa que ens afectarà a tothom. Estem parlant de 270.000 euros de projecte base, més el que es costarà després modificar-lo, perquè s'haurà de modificar. Aquestes coses són coses molt importants, és a dir, jo no diré si s'ha de pavimentar o s'ha de posar arbres d'un tipus o l'altre, perquè això crec que és obligació de l'Ajuntament, dels tècnics de l'Ajuntament, però, sisplau, aquests projectes com el tema de la mobilitat, les línies d'autobusos, és a dir, s'han fet moltes propostes, sobretot de partits de l'oposició, no nostres, però també l'altre. El tema dels taxis també, nosaltres vam proposar millorar les condicions dels taxistes als carrers Andana també i a la plaça Cugat, perquè és la que més tràfic tenia, posar unes marquesines, posar uns lavabos, posar una zona d'accés, però encara no s'ha fet res. Hem de canviar alguna cosa als serveis socials? S'ha de dotar de més pressupost. És a dir, jo crec que és que no tenim persones amb molt problemes. Sant Cugat, crec que sortia amb el... no me'n recordo, l'índex de Gini, crec que era. Que era la diferència entre... La desigualtat. Sí. La desigualtat. Llavors, era una de les ciutats de major desigualtat de la ciutat. És a dir, si tu vas a zones... el carrer de la Creu o zones de on està Càritas, tu pots veure que hi ha molta gent que necessita de Sant Cugat. Però jo crec que no estem donant resposta. Càritas no és la resposta per part de l'Ajuntament. Jo crec que hem de donar facilitats, hem de dignificar les vivendes, hem d'ajudar la gent gran. Aquestes coses s'han de dotar de pressupostos i aquestes sí que són les prioritats. Les prioritats són les persones, no fer biblioteques. I una vegada, és com parlàvem abans de la policia, una vegada has donat resposta a les persones, llavors pot fer altres coses, però hi ha prioritats. Sé que estàs pendent d'una reunió, per tant, fem uns de respons ràpid i ja t'agraïs que em menges un poc de la reunió. Parlem en lògica territorial. Hi ha una proposta a la Floresta de fer un Consell del Poble inicialment per a caminar cap a una AMD. Això ho compartiu? Nosaltres vam dir que creiem que era molt millor donar sentit als processos de barri. Per què? Perquè si la Floresta, jo dic, no, Mirasol hi ha 15.000 persones, per què no vull Palleres? És a dir, si tu dones, ja has de donar a tothom, perquè si no seria injust. No, no té cap diferència la Floresta de les Planes o Mirasol com drets, des del meu punt de vista. Jo crec que els consells de barri s'han de millorar. Vam parlar també que són necessàries establir quines són les competències dels consells de barri i quines decisions són vinculants, que això ho vam dir. Jo crec que això estem tots d'acord, és a dir, perfecte, prenem una decisió sobre el nom d'aquesta plaça. Això és vinculant. I ha de definir quines decisions que es prenen i es voten als consells de barri i qui les vota, també una altra història, és definir quines són les entitats que hi participen. No és el mateix entitats que no tenen cap estatut o que s'ha mort el president fa 20 anys i se'n reben encara... Això hem de ser molt seriosos. Això no passa en alguns consells de barri, en altres sí que passa.
Llavors, definir bé les entitats que hi participen, donar-li més serietat i més pes als consells de barri, decisions vinculants i un pressupost lligat a aquestes decisions. És necessari que hi hagi presència dels responsables de cada àrea directament o de cada zona, que una persona de govern tenint alcalde estigui present en aquests consells de barri, de manera que sigui a l'enllaç l'equip de govern es reuneix cada setmana en aquestes reunions de govern directament on es transmeten aquesta informació. Llavors és una manera de canalitzar. Jo crec que s'ha de millorar els consells de barri. No crec que l'EMD sigui cap solució. En vaig parlar també amb la gent de Bellaterra i no és cap panacea, no és. Perquè hi ha limitacions també dins d'aquest EMD. És a dir, el consell de barri com configura el consell de poble, com deien ells, no existeix com configura administrativa. Si un EMD, però un EMD està molt limitat, perquè també té unes limitacions, crec que eren 5 o 6 punts que vas parlar amb el president de l'EMD de Bellaterra, i aquí gairebé sent qual Valdoreix la té tota, no? Menys la policia o certes coses. Llavors, la nostra proposta és donar més pes als consells de barri, però dignificant el treball de la gent. Ara que deies Bellaterra i Vallpineda s'han d'annexionar a Sant Cugat? Doncs això és un procés participatiu, no? Jo crec que primer de tot ho ha de votar Cerdanyola i Molins de Rei. Si estan d'acord amb Cerdanyola i Molins de Rei que se'n vagin a aquests barris, doncs perfecte. I després ho hem de votar nosaltres. Coneixes el document de 15 mesures per al foment de l'economia social i solidària que ha fet la xarxa d'economia social a nivell de Catalunya? No, sento. Hi ha una que fa, bueno, no fa referència a Sant Cugat, però sobre un tema que s'ha parlat molt a Sant Cugat, que és sobre la gestió de l'aigua. Ells proposen gestió pública amb participació comunitària. Vosaltres com ho veieu? Això és un debat que a mi m'agrada molt, de veritat. Jo crec que la finalitat és donar un servei de qualitat amb el millor preu possible. D'acord? A vegades no és possible arribar al millor preu perquè el servei és el que és, d'acord? Això ho hem parlat abans, és a dir, jo crec que hem de valorar les possibles solucions que hi ha. Què és bona la solució de municipalitzar l'aigua? Doncs veurem qui ho està fent. Ho està fent a Terrassa? Perfecte, seguim el projecte de Terrassa. Podem parlar també amb Surea. Surea diu, escolta, aquesta factura, aquest rebut que estàs donant és molt car. Negociem, parlem amb altres proveïdors de serveis d'aigua. Jo crec que, al cap i la fi, no hi ha el millor sistema, no existeix el millor sistema, sinó el sistema millor per la ciutat. Llavors, per nosaltres serà establir un servei de qualitat i a uns preus molt més raonables del que tenim. Municipalitzant? Perfecte. Renegociant amb Surea? Perfecte. Renegociant amb altres proveïdors? I aquesta decisió dependrà de l'estudi que no s'ha fet? Aquesta decisió dependrà, efectivament, de l'estudi que no s'ha fet. Jo crec que no. És a dir, ara em sembla que s'ha proposat fer l'estudi a la UPC. Crec que és per un projecte. Això va dir la regidora. És l'última notícia, de veritat. És que el que passa és que a vegades sent les coses i després no se sent mai més. No? Llavors jo crec que és un tema que hem de reprendre quan es forma el nou govern i posar-nos d'acord, perquè jo crec que això sí que està repassat. És a dir, si tothom veu l'aigua, tothom fa consum. Per tant, jo crec que és un tema de ciutat que hauríem d'intentar solucionar entre tots. I finalment, en aquest marc de tanta fragmentació política, amb qui pactaríeu i amb qui no? Doncs mira, nosaltres no pactaríem, de fet, amb els nacionalistes. És a dir, nosaltres creiem que està el sentit de la ciutat està per sobre d'interessos d'això, de polítics. No m'agrada gens parlar de temps. Jo crec que l'única nostra línia vermella és els independentistes. No pactaríem més amb ells. La resta, sí, podem arribar a qualsevol. Ara, ja et dic una cosa, no dependrà de l'Aldo, ni dependrà de la Munia, ni dependrà de cap de persona aquí de l'Ajuntament, del grup municipal de Ciutadans, sinó que dependrà de la directiva i l'executiva de Ciutadans. Doncs molt bé, Aldo, moltes gràcies. Gràcies a tu.